La previsió és que l'acte comenci a les 9, però ja ets sabut que aquestes festes es fan sense rellotge. Sigui com sigui, el cor de Sant Joan ja batega les totes a Ciutadella i més concretament ho fa aquí, al nombre 21 del carrer Cabrera. És la posada d'Antoni Bosch, el caixer pagès de Tramuntana, i el seu missatge, Bep Mercadal, que enguany és l'homo d'Esbé, els quals rebran a partir d'aquí uns minuts, a partir de les 9, si tot va bé, les visites de familiars, amics, visitants i curiosos. La vela d'Esbé de Sant Joan encata, per tant, el Sant Joan 2024 serà el centre neuràlgic durant tota la nit en aquesta cotxeria i, evidentment, ja han sentit les primeres veus d'aquest Sant Joan, les primeres veus santjoaneres. La tradició nostra de Ciutadella, d'Esbé, ja preparant-se festa de Sant Joan, és escalentament, no? Però un dia molt, molt especial, i sobretot demà, evidentment. Justament enguany tenim una cotxeria a prop d'Esbé, no m'ho havia passat mai, i la veritat és que ben il·lusionats, fa dues setmanetes que estem preparant bé tota la cotxeria, que hi ha molta feina darrere. Molt mal de fer, d'explicar, sobretot seguint de Ciutadella, i, bueno, la veritat que, bueno, per dir-li, és que es té de viure. Aquí es ve que m'està preparant aquests dies, sobretot, i res, ve la gent aquí, veure-lo i tal, i és com el símbol típic ja de les festes. Estarem aquí, els veurem un poc i passarem temps amb la gent. Xerrarem i riurem, ens ho passarem molt bé. Aquest mateix bec es podrà veure i tocar a partir de les 9, és el que es passatjarà demà matí per tots els carrers de Ciutadella a les espatlles del seu bec Mercadal, del seu home d'Esbé. Serà a partir de les 9, com dèiem, demà matí, després del primer toc de Fabiol, que farà un any més Sebastià Salort. El SUS tindrà lloc al carrer Major d'Esborn, el nombre 15 és la casa del caixer senyor del nou bienni, Carles de Salort, coneguda com a Casa Salort o Palau Martorell. Les visites seran 105 visites amb 3 tocs de godol, els que farà la comitiva d'Esbé. D'altra banda, des de fa una estona, la casa del caixer senyor roman oberta perquè es pugui visitar l'exposició de les carotes d'enguany. Unes carotes que ha fet Carme Carretero, llicenciada en Belles Arts i experta decoradora, que n'és l'autora d'aquestes 8 obres amb una temàtica relacionada amb les dones dels caixers. Dues d'elles seran indultades, una pel mateix caixer senyor i l'altra pels membres de l'Ajuntament. Les 6 carotes restants seran fetes miques, seran destrossades d'alguna manera, seran fetes trossos durant els Jocs d'Esplà. Uns Jocs, tot esperant el primer toc del diumenge. En definitiva, ens espera una nit llarga aquí a Ciutadella, carregada de moltes emocions i d'un fort sentiment santjoaner, com dèiem, tot esperant el primer toc del diumenge del B. Serà l'acte amb el que IB3 encetarà també els seus a les festes de Sant Joan, amb la retransmissió que s'oferirà en directe per televisió i també per web, amb la narració de Vanessa Orti i Josep Pons Fraga. Serà demà diumenge a partir de les 8:30.